vull parar-me en tres qüestions fonamentals, que crec que són les que hauríem de tindre en compte per a que aquest Ajuntament, en el seu conjunt, l'acceptara. No solament és l'ús de l'oposició, sinó també, òbviament, i evidentment, l'equip de govern. La rotunda afirmació de l'Audiència Nacional de que el Ministeri de Cultura no va actuar de forma arbitrària, que no va haver abús de poder i que, a més, no va haver indefensió per part de l'Ajuntament. Aquestes tres qüestions són fonamentals per entendre que és així on hauria de quedar-se la qüestió i no hauria de recurrir-se a aquesta sentència, perquè al final cada recurs com aquest que estem i al final aquesta sentència el que evidencia és que l'ordre del Ministeri era correcte i que perllongar la Rambla de l'Espadanya és espoli contra el patrimoni històric espanyol. Per tant, sota el nostre punt de vista, la perllongació queda legalment bloquejada. Però ara bé, des d'Esquerra Unida plantegem, anem a tindre avui el mateix debat que en aquests 12 anys? Anem a tindre el debat en el que vostès ens diran que van a recórrer perquè l'Audiència Nacional no diu el que nosaltres estem dient? O per contra, anem a plantejar un debat en el que puguem els 4 grups municipals escoltar el que estan dient els veïns i veïnes? És a dir, anem a tindre la possibilitat alguna vegada l'Ajuntament de València de tindre un debat tranquil, consensuat i dialogat entre tots, o anem a fer l'enèsim debat de l'enèsim recurs per a veure al final qui guanya mentre el barri continua morint-se? S'ha dit abans, em pareix fonamental que a més aquest comunicat hagi arribat avui, un comunicat conjunt que jo qualifique d'històric. Històric perquè està signat per l'Associació de Comerciants Industrials i Professionals de Marítim, per la Plataforma Sabem del Cabanyal, per l'Associació de Veïns Si Volem i per les associacions de veïns i veïnes del Cabanyal-Canyamena. És a dir, la totalitat del teixit social del barri s'han ficat d'acord per a demanar la lluita contra l'existència de focus delictius al barri, per a posar punt final a la degradació urbanística i social del Cabanyal, per a ficar en marxa un pla de rehabilitació dels habitatges, per a ficar en marxa un pla per a dinamitzar, regenerar i potenciar el comerç del barri i per a buscar el major consens possible per a que aquests 4 punts es puguen desenvolupar. És a dir, la societat civil ens fica avui en bandeja la possibilitat als grups polítics, que som els seus legítims representats, per a que es fiquem d'acord en aquests 4 punts. I aquesta és la proposta que nosaltres, com a Esquerra Unida, fem nostra avui així. I plantegem al grup popular, i especialment a la senyora alcaldessa, que l'escolte i que donen els passos per a que es desbloquegi una situació que el seu debat polític jo crec que ratlla en la radicalitat de no escoltar-nos entre nosaltres. Deixem-nos, com moltes vegades ens suggereix el grup popular en altres qüestions, doncs deixen vostès l'ortodòxia d'aquest pla i es passen a l'heterodòxia del diàleg i el consens.